Petons, ja us heu vist tots? Vinga. Quanta nostàlgia pujols. Gràcies a tots, Cuyàs, gràcies, Jordi Amat, gràcies, Quim Nadal. Vagi bé. Com estàs, Pilar? Bueno, una mica estrany em sento, perquè tornaré a un tema complicat i estàvem en una altra història. No, home, però... Porto les ulleres. Va. Porto les ulleres, perquè anem a parlar del tema que hi ha amb el que he obert, amb Jaume Roures aquí, amb tot el que aquesta setmana ens ha tingut tan ocupats. Que és un tema que coneixes bé i hem dit, doncs... És un tema que fa tants anys que m'ocupa i em preocupa, que arriba un moment que de tant en tant m'he de desenganxar una mica, perquè si no les notícies són permanentment molt preocupants. Mira, ara estem parlant de l'atemptat del 17 d'agost a les Rambles i de tot el que hi ha al voltant, que m'agradaria dir unes coses al respecte, però clar, tenim la impressió que tot això queda lluny. En realitat, les notícies sobre el fenomen jihadista permanentment són preocupants i no n'hi ha ni una sola, diguem-ne, que vagi en la bona direcció. Ara estava mirant, per exemple, la darrera amenaça que hem rebut explícitament nosaltres sobre la possibilitat d'un atemptat. Ara parlo de Catalunya i d'Espanya, eh? És a dir, com a Catalunya especialment reiterada en múltiples proclames, però globalment a Espanya, diguem-ne, també com a objectiu. Doncs la darrera amenaça contra, en aquest cas Espanya, contra les terres, diguem-ne, de l'islam que cal recuperar, no la va fer, diguem-ne, un senyor que passava pel carrer, ni una cèl·lula petita, ni no. La va fer el 22 de juny d'aquest any, per tant estem parlant d'un mes escaig, Ayman al-Sawahiri, que és el líder mundial de l'Al-Qaeda central, que és la renovació, diguem-ne, la reinvenció de l'Al-Qaeda clàssica. El Sawahiri, quan fa, diguem-ne, la darrera proclama important a nivell mundial, parla de nosaltres. Jihadistes del món, on hauríeu d'atemptar? Què s'ha de recuperar? Aquesta gent. Ho dic perquè quan parlem d'aquest tema no estem parlant d'una cosa... No, el que deia és que calia la reconquesta de l'Andalus, però ell situa l'Andalus fins al Pirineu, no et pensis que parla, diguem-ne, de Sevilla, cosa que també és terrible, vull dir, no, de l'Andalus fins... I per tant ja és una proclama permanent adreçada molt especialment ara a dos mons que són nous en el fenomen del jihadisme, que és els joves més joves. Perquè, clar, hem de tenir en compte una cosa. Hi ha una pugna entre Sawahiri i el líder del Daesh, de l'Estat Islàmic, que com que s'ha quedat derrotat en el seu gran califat, el que anava de Mossul i tota la vella Mesopotàmia, ara necessiten, diguem-ne, en el lideratge del jihadisme també hi ha baralla i competitivitat. Doncs necessiten, diguem-ne, renovar les esperances. I s'adrecen especialment a dos col·lectius que són relativament nous en aquest fenomen. Els joves, molt joves, estem parlant de joves que poden ser de 16, 15, 18 anys màxim, i les dones, que s'havien reservat sempre com un fenomen més vinculat al tema de la sexualitat o al tema de la procreació, eren les mares de l'islam, diguem-ne, les mares dels sahids, i en aquests moments també ja s'estan convertint en portadores o creadores de cèl·lules jihadistes. Bé, tot això t'ho estic dient perquè... Estàveu parlant tot aquest temps de... Bueno, i després atemptats, l'atemptat més sonor que hem conegut, que sembla una mica llunyà, però que allò que és molt preocupant va ser el de Sri Lanka, que és, no vull recordar-ho malament, que van morir 207 persones, que va ser de, no sé, de fa pocs mesos, ara no tinc l'edat exacta. Sri Lanka era un país on no hi havia terrorisme i on la petitíssima comunitat musulmana vivia amb una tranquil·litat absoluta, era de perfil molt baix, no hi havia un fenomen radical, exacte. Què ha passat? Doncs ha passat el que està passant a tot arreu, també a casa nostra i a Europa globalment, que a través de la radicalització dels imams salafistes, a través de la potenciació econòmica de les dictadures del petrodòlar en defensa d'un islam cada vegada més radicalitzat, sectors i poblacions i zones en les quals l'islam es viu amb tranquil·litat, hi ha sectors que es radicalitzen. I a Sri Lanka, per exemple, ha passat això. De tota manera, el que ha passat aquests dies no és tant el fenomen de la jihad com un reguitzell de preguntes gravíssimes, enormement greus, que han de ser respostes per exigència democràtica. I aquí sí que, si em permets, no només em poso les ulleres, sinó que em poso molt seriosa. Jo no tinc cap hipòtesi. No, diré més, no la vull tenir. A mi no em correspon tenir hipòtesis, no cal dir respostes. I crec que qualsevol conjectura sempre és arriscada en un tema que afecta a mort, a sang, a memòria tràgica, etc.
Ara bé, tampoc no accepto, com a ciutadana d'un país que se'n diu democràtic, que amb la coletilla de secretos d'estado m'estiguin prenent el pèl i m'estiguin negant informació fonamental per entendre si hi ha hagut o manca de diligència o irresponsabilitat, qualsevol altra cosa que no vull ni pensar. I el que ha passat respecte a l'atemptat de Barcelona seria avui en dia, sense cap mena de dubtes, una comissió a cor obert en un senat americà. I mira que allà tenen molts, de secrets d'estat, però hi ha coses que no les podem permetre. I si em permets diré les preguntes claus que a mi em sembla que són fonamentals. El famós El Sati, el famós, que ja coneixeu tothom, que ens hem après tots el nom, que va ser l'imam de Ripoll i teòricament l'ideòleg, o probablement l'ideòleg de la cèl·lula terrorista, que finalment va acabar assassinant 13 persones a les Rambles. El Sati era conegut en les seves vinculacions radicals i fins i tot en vinculacions també en sonors atemptats terroristes des del 2003. 2003. Aquest senyor el 2003 ja deixa cagadetes. Una de les quals és la seva vinculació pròxima amb els assassins de l'atemptat de la Casa Espanya a Casablanca. L'altre, com ja s'ha dit, em sembla, és l'atemptat a Síria, a Iraq, contra les tropes italianes que va deixar un reguitzell de 28 persones mortes a través d'un home que es deia, perquè jo amb els noms àrabs sempre tinc problemes, el Belgacem Bellil, que vivia a Vilanova i la Geltrú, tenia fins i tot targeta de la Caixa. És català, era impossible, diguem-ne. Doncs aquest senyor El Sati, aquest imant, i aquí comencen ja les preguntes, ja és identificat a l'Audiència Nacional davant del jutge gran de Marlaska per un senyor anomenat Omar Boudani, que està imputat justament en tota l'operació contra la cèl·lula que actuava a Vilanova i la Geltrú i que finalment acaba petant a Síria. Ja identifiquen El Sati com l'home més proper a l'assassí, el terrorista, que mata 28 persones a l'Iraq. Grande Marlaska, no t'estic parlant d'un senyor que passava amb una... No, no, el jutge diu, El Sati, tal, molt bé. Li diu el Omar Boudani, estaban juntos habitualmente en la mezquita del Forcal, la famosa de Vilanova i la Geltrú, después del rezo, y comentaban que era necesario hacer la jihad en Iraq, Afganistán y Palestina. Aquests dos que parlaven, i un que se'n va a Síria i ho fa. Bé, aquesta informació no es passa als grups antiterroristes. No se li imputa, no se'l crida a declarar. Se li punxa el telèfon i al mes es dona ordre que no té cap sentit aquest telèfon i que per tant no s'ha de fer seguiment. D'aquí que quan els belgues li pregunten als Mossos d'Esquadra si saben alguna cosa d'un El Sati, els Mossos només coneixen informació petita d'un cosí seu que es deia, si no m'equivoco, Mustafa El Sati, que és l'única informació que està al banc de dades. I aquest a més tenia un paper molt poc rellevant. I diuen, no, d'aquest senyor no en sabem, no en tenim cap informació terrorista. Aquest home, com bé sabem, va estar 4 anys a la presó per narcotraficant. Allà, a la presó, ara ja sabem, gràcies a les informacions de Público, que va estar estretament vinculat amb un dels terroristes de l'11M. Els informes dels serveis penitenciaris parlen d'un pres molt radicalitzat, no una coseta que... Per bé que els serveis d'intel·ligència espanyols ho havien negat fins que hem pogut llegir els informes del Público. El 2014 aquest bon home se'n va a Bèlgica, exactament a una població que es diu Vilborde, flamenca, on precisament perquè havien tingut molts problemes amb grups radicalitzats, jihadistes, estan molt al tanto. El fan fora de la mesquita per radical, l'expulsen directament. Demanen informació a Espanya. El 8 de març del 2016, Espanya diu, negativa, a El Sati no se li coneix cap vincle amb el terrorisme. O sigui, tenim els nassos de dir-li als belgues, tranquils, aquest senyor no és un terrorista. Quan, un any abans, ja era informant del Centre Nacional d'Intel·ligència. El 2015 hi ha una ordre d'expulsió en contra seva. No s'executa, s'anul·la. I el jutge l'anul·la amb la frase, és un residente de larga duración en Espanya, perquè havia estat 4 anys a la presó per narcotraficant. Ostres, si gràcies a aquests... Estàs 4 anys a la presó i eres un largo residente. Però no només això. Són els serveis d'intel·ligència qui el fan imant de Ripoll.
informació que Público ha presentat amb documents oficials. I el fan imant de Ripoll perquè el volien fer imant de Barcelona, però els agents d'intel·ligència es neguen a que algú que està de confident a Barcelona, es neguen que estigui controlat directament de Madrid. Hi ha un embolic entre agents i al final decideixen enviar-lo a Girona, on el responsable de Girona no té cap problema en que sigui controlat des de Madrid. Els serveis secrets, ara sabem, segueixen tot el grup del SATI, fins i tot quan es dediquen a fer un viatge per Europa, i segueixen els que després seran el famós terrorista Ala i el Hichami, que van a França, van a Bèlgica. Tenim totes les informacions de per on passen, què compren, a on s'aturen, a quina botiga, ho sabien tot. Segons Mohamed Houli, l'únic supervivent de la cèl·lula, assegura que Ala i Hichami feia mesos que estaven fabricant bombes al Canà, però ara sabem que els serveis d'intel·ligència tenen punxats els telèfons de tots aquests terroristes fins al final de tot. Una pregunta que es fa, tothom suposo, però Público la fa en aquests termes. Com és possible que els serveis secrets espanyols estiguin al corrent de tots els detalls, inclosos les converses entre els terroristes sobre els seus projectes, però no posa fi a les seves activitats de preparació dels atemptats, que feia mesos que preparaven? Coneixen els trajectes continus per carretera entre Ripoll i Alcanar. La matrícula del cotxe, Audi A3, matrícula 9676, B-H-F. Informes dels serveis secrets dient, aquest cotxe, aquest Audi, fa múltiples viatges de Ripoll a Alcanar. El CNI relata minut a minut el viatge d'Omar Llounes a París, 4 dies abans de que peti l'explosió al Canà. Sabem que el CNI connecta, diguem-ne, amb Esati a través del que s'anomena la bústia morta. Sí. El 18 d'agost de 2017, el dia després de l'atemptat, el CNI esborra la fitxa d'Esati com a informador. Perdoni'm, secrets d'estat de què? Jo no li demano a l'estat espanyol, la democràcia espanyola, no li demano que m'expliqui un operatiu que estigui en marxa. No li demano quins són els seus confidents, ni sóc ningú per demanar-ho, ni segurament ningú. Però estem parlant d'una cèl·lula que van morir, que van matar, que com a mínim hi ha unes quantes enormes ficades de pota, en el millor dels casos, dels serveis d'intel·ligència. Tenim el dret a saber com és que no es van aturar. Com és que els van seguir fins al darrer dia? Com és que no coneixien o per què utilitzaven un home tan profundament radicalitzat que ha estat vinculat a tants atemptats? Com és que enganyen posteriorment quan es fan les preguntes? I ara em pregunto, per què PP, Ciutadans i PSOE no volen una comissió d'investigació? S'ho pregunta algú? Estrany, veritat? No tinc més preguntes. Vols que s'assumi Jonathan Martínez? No te me'n vagis. Espera't. Endavant, Jonathan Martínez, que el tenim per aquí, em sembla. El Jonathan o no? Jonathan? Jonathan Martínez? S'ha espantat. Bueno, és igual. T'ho dic perquè és que ara... Se ha ido. No, és que no hi és. Jonathan, ara sí. Ara. ¿Te has asustado? Venga, atrapado aquí detrás. Què tal, Jonathan? Com estàs? Benvingut. Molt bé, gràcies. Ai, bueno. Mira, ho lligarem, tot i que no té res a veure, però ara parlarem d'un tema. Tu has vist El nom del pare? Sí, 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 sí. Val? És una pel·lícula que, bueno, està basada en la història de Jerry Conlon, que era un dels quatre de Guilford. Els quatre de Guilford. Que eren aquell grup, doncs, ells eren de Belfast, per tant, eren irlandesos, i van tenir la desgràcia d'estar a Londres, no, Jonathan? Uh-huh. El Jonathan coneix molt bé la història. I per això l'hem portat, perquè ara explicarem que hem anat a entrevistar amb un d'ells. I va haver-hi un atemptat a Londres i ells eren irlandesos que passaven per allí, no? I què passó? Bueno, pues los acusan falsamente, les extraen confesiones falsas bajo tortura y permanecen hasta 15 años en prisión por un crimen que no habían cometido. Uh-huh. Com eren aquells anys de terrorisme a Irlanda del Nord?
Bueno, los años 70 son muy duros. El comienzo de los 70 tenemos disturbios en las calles, tenemos batallas campales entre irlandeses, por un lado, la policía, el ejército británico, por otro. Y hay un momento clave, yo creo que es el año 71, en el que el gobierno británico decide ir un paso más allá en la represión. Y ahí tenemos redadas masivas, tenemos centenares de irlandeses encarcelados y, claro, hay manifestaciones en las calles para pedir la libertad de los presos. Y en una de esas manifestaciones, pues el ejército británico dispara, mata a 14 personas. Es el domingo sangriento y a partir de ahí nada volverá a ser lo mismo. ¿No? ¿Es comparable al terrorismo que es vivía en Beth als anys 80? Quien quiera buscar diferencias va a encontrar todas las diferencias del mundo, porque son dos casos, desde luego, con sus peculiaridades, pero también hay algunas similitudes. Quizá el año 72, por ejemplo, es un año especialmente crudo en Irlanda del Norte. El año 80 es un año especialmente violento en el País Vasco. En Irlanda actúan dos escisiones del IRA, que son el IRA oficial y el IRA provisional. En el País Vasco actúan dos escisiones de ETA, ETA militar, ETA político-militar, y luego hay grupos parapoliciales en Irlanda, igual que hay grupos parapoliciales en el País Vasco, como bueno, la AAA y después el GAL, ¿no? Doncs hem anat... Estàs bé? Sí, sí. Home, són temes que... Són temes, diguem-ne, complicats i d'usos. I, a més, trobo que sense tenir vinculacions en té moltes, perquè estem parlant de com molt sovint, davant d'un problema de terrorisme, hi ha també una utilització i un ús, diguem-ne, del poder de l'Estat o dels, que va molt més enllà de, diguem-ne, les seves atribucions. I la temptació de criminalitzar la gent, no perquè hagi fet un atemptat terrorista, sinó perquè han anat a una manifestació o perquè tenen unes idees o donen suport a uns partits, en una situació d'aquesta mena és molt coneguda i, desgraciadament, molt tràgica. Doncs va, us convido a que veiem la conversa que hem tingut aquesta setmana a Belfast amb Paddy Armstrong. Ell és un dels quatre de Guildford. Jerry Conlon va morir, Carol Richardson va morir, i en queden dos, Paul Hill i Paddy Armstrong. L'hem anat a veure i a recordar això que ens explicava el Jonathan, no? Van estar condemnats a cadena perpètua. Sí, a cadena perpètua. I van complir 15 anys de presó perquè, afortunadament, es van trobar uns papers on deien... no ensenyar aquestes proves a la defensa. Ho veiem i ho seguim comentant amb en Jonathan. Gràcies, Pilar. Gràcies.